estem al Trambana fent política de cafè, que no és res més que presentar els candidats a la població de Cardedeu. Qui vulgui venir els pot veure en directe, inclús els hi pot fer preguntes. És una qüestió que ja fem des de fa 8 anys, fa 3 eleccions. Aquesta vegada no només ho fa el Trambana, sinó que també ho fem conjuntament amb Televisió Cardedeu, i per això està aquí la Norma. Sí, estem realitzant això amb 4 càmeres i ho emetrem al llarg de la propera setmana. Si voleu participar, ja sabeu que tenim una etiqueta al Twitter que es diu Política de Cafè, amb el qual podeu fer arribar preguntes als candidats. Que si avui no les podem fer, perquè si les feu a través de Tele Cardedeu, el programa ja estarà enregistrat, però sí que es podran fer en el debat final que es farà la propera setmana al CQK, que no sabem si hi haurà tots els candidats presents. Ja sabeu que aquí dues persones no han volgut venir, la gent del Gent pel Canvi i del PP no han volgut assistir, i a més ahir Gent pel Canvi va dir que no volien venir perquè això és un espai privat, no sé quin problema hi ha, quan fa 4 anys sí que va voler venir, i que no hi ha hagut cap problema, i sobretot dient que és que no volia venir perquè li van posar la seva entrevista coincidint amb un Barça-Madrid. Avui hem repassat les dates i això és impossible, perquè el Barça-Madrid al que referia va ser abans del dia que teníem previst de fer-li l'entrevista amb ell. No sé, ell sabrà. Igualment tenim les portes obertes per si el volgués venir avui, que li hem tornat a convidar, i en tot cas ell sabrà els motius pels quals no vols venir. Nosaltres el que vam dir, i jo em reafirmo, és o bé perquè no té gaires coses a explicar o bé perquè té coses a amagar. De fet, el que sí que volíem aclarir és que Ràdio Televisió Cardedeu no fa entrevistes als candidats en el seu plató, perquè aquest any tenim pocs mitjans i el que hem cregut convenient era juntar esforços amb el Trambana i fer una cosa ben feta aquí, al Política de Cafè, que ja és el que veníem fent sempre. Perfecte, doncs dit això, avui, com hem dit, és el tercer dia, tenim el candidat del PSC, que és en Ramon Hurtado. Bona nit, Ramon, si vols pujar aquí. Bona nit. I, com hem fet els altres dies, també ara cridem a la Buix, que és la cuinera del Trambana, perquè quan vau venir a fer el sorteig de l'ordre de les... Bona nit, Buix, endavant. Quan vau venir a fer l'ordre de que havien de fer les entrevistes, ho van fer signar, bueno, no signar, apuntant un paper, un plat. Exacte. El van posar en aquest sobre, que és un sobre que s'ha tancat, i ara el repte és per la Buix, que té uns 50 minuts per cuinar aquest plat que vas posant aquí. Això vol dir que és complicat. No, gens complicat. Aquí et veiem, i que t'oferirem just quan s'acabi l'entrevista. També és veritat, si veieu càmera dins de la cuina, no és que s'hagi canviat de canal, sinó que serà el seguiment que se li fa a la Buix mentre cuina aquí al Trambana. Cargols a la llauna. No sé si el Trambana té cargols. A mi em van dir un plat i jo he posat un plat. Espera, un moment, que això... I és el que m'agrada. Això s'anima. Anem a preguntar-li a la Buix. És el que m'agrada. Buix, teniu cargols al Trambana? Normalment no en tenim, el que sí, tinc de congelats. Per si de cas venia algú i demanava un... per fer una prova. Doncs mira, avui Ramon, ens provarem amb tu. Sí, perfecte. Molt bé. Comença a descongelar. Molt bé. Doncs vinga, gràcies, Buix. Vinga, aquest és el repte, el paper que te n'emportes. I nosaltres que comencem l'entrevista amb el candidat del PSC, Ramon Hurtado. Vinga. Normalment sempre fèiem un perfil, dèiem qui era el Ramon Hurtado. Hem considerat aquest any que siguin ells mateixos que ho facin amb preguntes ràpides i respostes ràpides també. Quin any vas néixer? 57, 1950. I a on? A Soquets, al Segrià, Lleida. Quants anys portes vivint a Cardedeu? Mira, et diuen que no se sent, si pots... A Tele Cardedeu la gent ens està escoltant, però la gent que està aquí al Trambana, si pots aixecar una mica el to de veu, doncs se t'agrairà. Gràcies. Des dels 9 anys. Des dels 9 anys vas venir a Cardedeu? Sí, 9 anys. Per quin motiu? Doncs perquè allà on estàvem nosaltres era una casa rural i jo tinc 3 germanes. Les meves germanes allà no hi havia sortida per elles. O sigui, haguessin acabat treballant en una cooperativa de fruita i jo hagués anat a llaurar al camp, no? Aleshores, jo i la meva germana gran feia de minyona aquí a Barcelona i vam venir a Cardedeu perquè els estius venien a estiuejar aquí. I aleshores ella ens va portar cap aquí. I vam anar a viure als Escorrelots, allà on hi ha el... El Pla de la Calma, hi havia una casa i hi havia un corralot.
I vam anar a viure allà, allà, allà. Sí, me'n recordo, me'n recordo de... Bé, que era molt més estret tot aquest. Tens una edat, eh? Sí, ja tinc. Anem, anem. Quin signe del zodiac és i creus en això? Peixos. I creus per això? Si surt bé una cosa i me'l miro i va bé, sí. O si no, no sóc massa de creure, no, de veritat. Quins estudis tens? Pues EGB. EGB. El que passa que durant la meva vida a la feina doncs he pogut anar pujant, i ara mateix, vull dir, no tinc els, com t'ho diria, no tinc el títol, però tinc la confiança dels meus caps i de la meva empresa. On treballes? A Aigües de Llobregat. I què fas? Gestor d'obres. Què vol dir això? Vol dir que es fan projectes i s'han d'executar, i jo executo aquests projectes. Quina vinculació amb les entitats has tingut a Cardedeu? Doncs mira, amb la que més, amb el futbol. Ja quan vaig venir aquí vaig començar a jugar a futbol, el teu germà jugava. I des de llavors fins als 50 que es jugava amb els veterans. A més estic vinculat a la Junta molt i ara estem preparant el centenari, que és l'any que ve, i formo part d'aquesta comissió que farà el llibre del centenari, la festa del centenari i tot això. Sí, sí. A on vius, de Cardedeu? Al carrer Bellxolà, número 109. T'agrada viure exactament allà? Al barri, eh? T'explico. Nosaltres estàvem al carrer Llinàs, en un pis, val? I la veritat és que un pis, una segona planta, però sempre havíem buscat una casa de poble antiga. Pel centre del poble és impossible i, a més, no hi ha gratxos. I un dia, tot passejant per aquí dalt, vam trobar una. Era el que jo volia, que la teulada estigués bé, que més o menys bé, i ens l'hem arreglat. I des de fa 5 anys que estem aquí. Tens hipoteca? T'ho dic de veritat? Sí. Fins al dia 1, no, perdó, el dia 1 no, que era festa. Fins al dia 3, dilluns o 4, la vaig acabar. Has liquidat una hipoteca? Liquidada, liquidada, liquidada. No t'ho pots imaginar, eh? No t'ho pots imaginar. El dia 4, que em sembla que va ser dilluns, allà, una meva dona, i va anar a acabar-la de liquidar. De quants anys, per això? Hòstia, de... No sé si eren 16, 17 o alguna cosa així. Sí, sí, sí. Que se sent haver liquidat una hipoteca, per exemple. Doncs dormir molt més tranquil, però molt més, de veritat, sí, sí. Per quins mitjans t'informes? Normalment correu electrònic, a la feina, sobretot, i ara amb això de les xarxes, al final, doncs, estàs a Facebook, Twitter, i prou, eh? Perquè és que si no estrem tot el dia... La tele de Cardedeu no. La veig poc, la veig poc. I no sé, per aquí dalt passa alguna cosa que no... que no es veu prou bé. Sobre la TDT no ha anat molt bé. Exacte, exacte. Vull dir, hi ha moments... Hi ha el canal YouTube... Hi ha moments que... Sí, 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 sí. Llavors sí que et poses... Però esclar, ordinador. Sí, necessites ordinador, sí. Exacte. Hem de canviar els hàbits. Sí, sí. Explica'ns una mica la teva trajectòria política. Doncs mira, farà 9 anys. 9 anys, així és? Sí, 9 anys. Que quan hi havia la vegina d'estiu dels pinetons, un dia al vespre, alguns gamberros van trencar els filtres que hi ha a sobre de la piscina i la van buidar, val? I va quedar buida. Aleshores em van demanar, a veure si... En Joan Ventura em va demanar si podia donar un cop de mà per omplir la piscina. Vam anar a veure la Montserrat Cots, que llavors estava alcaldessa, i jo li vaig dir que jo em veia amb cor d'omplir la piscina amb cubes des de les aigües, perquè estava fent una obra que gastava molta aigua. Estava fent un túnel, i els túnels, per fer un túnel has de gastar moltíssima aigua. Aleshores, a mi m'era... Jo no podria treure l'aigua per la piscina, però era molt més fàcil treure jo cubes per omplir la piscina perquè feia aquesta obra. Aleshores, a partir d'aquí vam tenir... Anem a fitxar. A veure, sí, però la canalla, o sigui, els nens que venien a banyar-se, aquell dia es van poder banyar. Aleshores, vam començar una relació, i llavors va venir el camp de futbol de gespa. Que... La Montse que està aquí em diu, sí, això. Sí, sí. El camp de... I això va ser, buf, la millor obra que he fet, no? A part del dipòsit que hi ha allà a Santa Cana. Doncs em va dir que si jo volia intervenir-hi, llavors hi havia un Conxello, que era el regidor d'esports, i bueno, vam començar una relació. Per cert, val a dir que el regidor en qüestió que era, que em sembla que era... Senyor Pujades, no es va acostar mai pel futbol, mai, mai.
Que quedi clar, No està president a la sala? Sí, sí que està president a la sala. No sé. Sí. Gran sorpresa. No es va acostar mai. No es va acostar mai. Vull dir, suposo que ho feia bé i per això no t'acostaves. Pel camp de futbol. Estava desconnectat. Vale, tranquil. Miquel estava desconnectat. Connecta't. No ha escoltat tota l'explicació. Connecta't. Quines són les notícies que més t'indignen? Les notícies que més t'indignen? Pues quan... No són notícies, el que jo veig. Quan hi ha gent que ha d'aixecar un contenidor per poder agafar el que llancem. Això. Això. Aquesta és la pitjor que hi ha. Una persona coneguda o popular que no suportis? Home, jo diria... Pot ser de Cardedeu, No, perquè aquí a Cardedeu ens coneixem tots i ens aguantem. No vol dir que tingués afinitat, però vull dir, ens anem aguantant, no? Però jo ara una persona, jo diria l'Aznar, per exemple. Traduït al Rajoy i traduït al Verd. Vull dir, és una cosa molt rara. Creus que Llinars està millor que Cardedeu? En quant a què? En tot. Girona. És que això abans no se sentia, sí, però ara... Cardedeu és més ric amb entitats que Llinars, però bastant més, els hi passem la mà per la cara. El que val a dir que Llinars juga amb un avantatge molt gran és que té un polígon industrial que el voldríem aquí també. I esclar, ells tenen uns ingressos atípics que nosaltres no els tenim. I no es pot fer més per ajudar a que les empreses s'instal·lin més a Cardedeu, ara de quan a més els polígons... Si aquest és... També li van preguntar això a la Calamaria, també deia exactament el mateix, no es pot fer res més? Suposo que sí, però clar, hem de mirar que les empreses no marxin de Cardedeu. I marxen, sí. Estaven marxant, aleshores hem d'ajudar. També tenim polígons que segons quin tipus d'empresa no hi pot ser, perquè els polígons que tenim és petit. O sigui, si me'n recordo de Mobles d'Ara, per exemple, no hi havia un espai per Mobles d'Ara, va haver de marxar i se'n va anar a Sant Feliu de Buixalleu. Intermàs, on estava, no hi havia un espai. Els polígons que tenim no són molt grans i aquesta és una pega. Aleshores hem de tenir empreses petites i ja se sap. I això no es podria canviar? No és una tendència o...? Bueno, evidentment, si sapiguéssim que ha de venir una empresa gran, jo crec que es podrien fer coses. Però evitar que marxin, no? Em comentaven que els de Cafè La Xicra, que els que són i no sé quina empresa també estan acabant de marxar, o estan a Llinars de fa temps, que coneixem tots i que gairebé el seu negoci el tenen a Cardedeu i han hagut de marxar, no ho sé. En fi, per mi és un tema desconegut i ho pregunto perquè també coincidies amb el que va dir ahir la Calamanda respecte de per què Llinars ara pot ser que sembli que està millor que Cardedeu perquè ingressen més diners a través de l'IBI de les empreses. Està clar. Doncs d'aquí jo, a totes les candidatures, en tot cas, com a cardedeuenc, que és millor que el tema dels polígons, si aquest realment és un dels problemes. Vinga, dues últimes més. Per què et presentes alcalde? Ostres, bona pregunta. Home, és el principal, Bueno, mira, ja fa 8 anys que soc de regidor a l'oposició i jo crec que hem tingut 8 anys d'un govern, sobretot aquests 4 últims anys, d'un govern que no ha estat a l'alçada, no ha sabut gestionar, no ha tingut cintura, no ha sabut arribar a pactes per tirar coses endavant. I jo crec que ara el que toca, i entengues així, és obrir les finestres de l'Ajuntament i que entri aire fresc, perquè ja n'hi ha prou d'aquest color. És per això. I jo crec que puc aportar aquests anys d'experiència i en acabat puc aportar un bagatge, uns 8 anys que hem estat amb la Montse i amb la Isabel fent una política que jo entenc que amb molta coherència, amb sentit comú, inclús ajudant a l'hora d'aprovar coses per tirar-les endavant, perquè vèiem que eren necessàries per Cardedeu, però, per altra banda, és com si hem fet coses i llavors tampoc t'ho han agraït, no sé com dir-ho. Aleshores pensem que hi ha d'haver un canvi i ara ja seria hora. Però esteu contents amb la posició que heu fet aquests 4 anys? I tant. Per què? Què destacaries? Destacar el que et deia abans, la coherència amb els temes que hem tractat. Estar a la posició és molt dur. Són 8 anys, t'ho dic en sèrio, i dius, ostres, tornes per estar a la posició? Doncs potser sí, no ho sé. Però hem disfrutat, hem treballat, hem anat a tot arreu, hem anat a tots els actes, hem anat cadascú a repartir les seves coses i hi hem estat, vull dir, i ens ho hem passat bé. I de tant en tant fèiem algun sopar allà dintre mateix, vull dir, que ens ho hem passat de conya i estem contents de la feina feta. Dic una cosa, hem fet la mateixa feina
ben feta, com si, si haguéssim estat manant. Val? O sigui, quan hi havia la Cristina, que es manava, llavors la Montserrat, pues, hem fet la mateixa feina, amb unes ganes que això ningú ens ho treu. Però estar a l'oposició no vol dir anar a veure les entitats, i em refereixo no, no, a treballar amb l'equip de govern, si és que s'han deixat, es no, dir que no tenien cintura. No, no, però... no, gens. Ens han vingut a buscar quan calia coses que s'aprovessin, ens han baixat i han vingut a parlar, i evidentment si veiem nosaltres coses que eren bones pel poble, endavant. Ara si veiem que eren coses per la seva clientela, perquè és així, aleshores no, dèiem que no. Aquí precisament ahir la Caramanda va acusar tota l'oposició en general, no ningú en concret, de que a Cardedeu no es podia fer res perquè l'oposició tot deia que no perquè no beneficia el partit que estava en el govern. Fas bé de dir-ho. Llavors jo em queixava i dic, llavors si Cardedeu, pel que sembla que ara parlem de les enquestes, mai ha de tenir un govern en majoria, si, és, si realment és així, mai es farà res. Encara és l'hora que aquesta dona ens ha de venir un dia a demanar, escolteu, necessito tirar això endavant, podem fer-ho? I llavors... Doncs el partit majoritari, l'oposició. M'estranya que no hagi vingut. No. Ha vingut quan li ha convingut amb ella coses puntuals. Però allò de dir un seguit, que parlem de 8 anys, no ha vingut, no hi ha hagut un bon entente amb ella mai. Doncs, tenint en compte això, i podem dir, la gent que esteu aquí és gairebé primícia, quan veia això per Televisió Cardedeu ja farà probablement uns 3 dies que se sap, són els resultats de l'enquesta que ha fet l'Institut que sempre fa a les eleccions que es fan al poble i que normalment acostumen a encertar bastant, no sé si el tant per cent és el 100, però si igual es queda pel 90%, i els resultats són que Esquerra tindria 6 regidors, Convergència en tindria 5, PSC, vosaltres en tindríeu 3, la CUP en tindria 2, el PP en tindria 1, i exemple el Canvi, que és l'altre partit amb representació, no en tindria cap, i tampoc no en té, òbviament, iniciativa perquè no es presenta. Sembla ser que la manca de... que no s'hagi presentat iniciativa beneficiat d'Esquerra, si realment aquesta és un reflex del que passarà el diumenge dia 24. En aquest estat tampoc hi ha una majoria absoluta. Vosaltres, a priori, podíeu dir, amb aquest partit no pactarem, amb aquest sí. Descarteu alguna cosa? No descarteu res? Una pregunta que sé que es fa a tots els partits i ningú es mulla mai. Sí, sí. Anem a veure si avui el PSC es mulla. Sí, sí. Jo em mullo, i no et diré amb qui pactaré, perquè no podré. O sigui, des d'Esquerra Republicana a Catalunya i des de Convergència a Catalunya, ja s'està dient que el dia 25 ha d'haver un postpacte nacional per tirar endavant. Ho dubto. Ho dubto perquè allà manen molt. I ja s'ha dit, per activa i per passiva, en els diaris, en els mitjans audiovisuals, a tot arreu s'ha dit. Aleshores... No veus, per tant, un pacte d'Esquerra és possible a Cardedeu? No, perquè si des d'allà ja et manen el que has de fer, és normal que facis. Ahir l'Enric va dir, amb aquestes paraules, que és molt difícil, jo trobo que això dels pactes és molt difícil dir al principi, perquè mai cap partit es mulla. Va dir com a mínim aquesta frase, que es pot interpretar de que no, jo mai seré el tinent d'alcalde de la Calamanda. Ah, sí? I la Calamanda serà d'ell? Això, la Calamanda... Ah, collons! Oh, noi! Jo dic que... Oh, noi! Sí, no. Donde l'alcalde es tomen, eh? Tanto, eh? Ah... Vete aquell com riu. Amb pujades. Seria mai... Val. I, perfecte. I la Calamanda doncs, va tirar pilotes fora. Bueno, com sempre. En tot cas, vosaltres però esteu tancats, oberts. No, imaginem no. Que aquest pacte, sí. que també podria ser que es digués i no es fes, el pacte aquest nacional. Perquè, jo és que la credibilitat dels polítics, i sobretot a gran nivell, és... En fi. Però parlant de poble. Sí, per això, parlant aquí, Pablo, et diré el què. Sí. Les afinitats personals entre vosaltres, els programes, etc. No sé si això guanya més que no el procés, que també preguntarem sobre el procés. A veure, parlant de pacte de poble, jo et diria que nosaltres, si és el que fos, bueno, jo amb aquests números hauria de ser amb Esquerra, entenc, perquè si no, si surt això, Parlant d'aquests números... Sí, aquests, sí. Si fos un pacte de poble, jo entenc que hauria de ser, per parlar de poble, oblidem-se i nosaltres ens oblidem. Sí. I anem tots a una? Jo no diria que no. Ben parlat. Hi ha un senyor que no em acaba de quadrar, val? Que és el senyor Mas Ferrer, perquè ja em va enganyar un cop, fa 8 anys, i ja no m'enganyarà més.
Y yo lo diré aquí, allá y allá un calgui. Aleshores, aquest es el camí que em balla molt, em balla molt. No sé. ¿En qué le iba a engañar? Pues... Os explico. Estaba en el Royal sopant amb un altre noi que estaba amb nosaltres, en el PSC. Era a les 11 de la nit, acabat de les eleccions, eh? Va passar per... 4 anys. 8. Fa 8. 8, 8. Sí, sí. Va passar per allà i va entrar amb nosaltres, vam anar a prendre una copa, vam estar parlant, i allà va jurar i perjurar que no pactaria amb Convergència. Vam sortir d'allà el dissabte a les 2 de la nit, era, eh? Val? El dissabte a les 12 del migdia havia pactat. I no creus que ha escarmentat? Eh? I no creus que ha escarmentat? Ell? Sí. Això ho sabrà el senyor que va davant. No, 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 això ho sabrà l'Enric Oliver si ha escarmentat. Però això ja treu credibilitat d'una persona. Si tu em dius, doncs, la teva paraula... Sí, però va abandonar el govern després, eh? Com? Va abandonar el govern. Pitjor encara. Per què? Per quines condicions ho va abandonar? Va deixar tirat a Esquerra, també, eh? Escoltes com siguin, és que és així. Aleshores, jo me'n recordo, el dilluns o dimarts, pujant les escales de l'Ajuntament amunt, no ens va mirar ni a la cara. I aquell senyor també hi anava amb ell. El senyor Miquel Pujades. Val? No ens van mirar ni a la cara. Vol dir, es feien culpables. Guaita, si tenien culpa, que no ens van mirar ni a la cara. Això sí, això sí. Per això que aquí em balla això. Jo tinc... Saps allò que gat escaldat de l'aigua de TV marxa? Doncs pues això em passa a mi. Està claríssim que el tema dels pactes és una qüestió molt complexa. Evident. I evident que es deu basar amb les... Uf, que m'agrada descansar. Etcètera. Anem a un altre tema, que és el tema polèmic. Jo vaig dir que personalment a mi era un tema que a priori no m'interessava gens, però ahir em va interessar moltíssim, després del rebombori que es va crear en aquesta sala, que realment va ser un moment molt intens. I òbviament, que ja saps de quin tema el voldrem preguntar, i és el vostre posicionament respecte del projecte estrella de Convergència, que és la Ronda Oest. Quin és el vostre posicionament? Què en fareu quan governeu, si governeu? Què farem si governem? Sí, què en fareu d'aquest projecte? Amb això? El projecte està presentat. Re, què en fareu? Res. Que... Bueno, algú ha fet el projecte, no sé qui l'ha pagat, és igual, estarà allà i quedarà mort allà amb un calaix. Nosaltres no executarem res d'això. O sigui, no podem barrejar coses. No podem barrejar la plaça Sant Joan, el trànsit de la plaça Sant Joan. Mare de Déu, amb aquell vídeo que ens han passat, que passen més cotxes en el vídeo que en tot el dia. Eh? Llavors, ens ajunten els parcs, perfecte. Anem pel general Moragues, perfecte, també. Llavors, el trànsit. I llavors, per últim, el forat a la via. Home, no. Siguem seriosos. El forat de la via, i allà hi ha un senyor que pot recuperar, el senyor Miquel Pujades, que és enginyer, val? Amb 1,5 milió d'euros no... No ho fas. Donar la paraula al final. No, és que és veritat, és que és veritat. Sí, sí. És que és veritat. O sigui, això val 5 milions d'euros, això és mentida. I no fa falta. No. Tot això és... No sé com dir-ho. A nosaltres ens va fer perdre les eleccions el pla de mobilitat. Uh-huh. I no han escarmentat. Això no entenc que ho treguin ara. I això... Encara que no sé si esteu al dia o no esteu al dia, heu de mirar una mica els interessos, val? Som tatuïdes. En l'Ajuntament hi ha 5 persones, perquè sempre hi ha hagut un de baixa i ara hi ha el Marc Blanxer, i una noia que estava embarassada i tal, van. Però he dit 5. 3 eren d'una corda i 2 d'una altra, val? Aquests dos, que ens ho han dit, no ho dic per dir-ho, eh? Ens han dit que ja estaven tips d'aquesta dona, que no valia res. Que no sé, bueno, estàs parlant de gent del mateix grup? Del mateix grup, sí, sí, sí. De Convergència? O sigui, són de l'actual grup, aquí, dos, ja, encara? Exacte, hi ha dos grups. Quan dius dona, vols dir que la manda. Evident. Sí, sí. No, pots dir-ho, ja està. Val? Aleshores, marxem, ja no ens presentarem, perquè ja n'hi ha prou, perquè ja estem farts, perquè no sé què. I tot un plegat, els torno a veure la candidatura. Què feu aquí? Dic, home, no, que venim aquí perquè aquest projecte s'ha de tirar endavant, per tirar endavant. Jo fins aquí puc llegir. Hi ha interessos per tirar-ho endavant, això. Val? Aleshores, que cadascú els agafi per allà on vulgui. Amb nosaltres no ens hi trobaran. Mira, jo no sé si passegeu molt o no, però aneu un dia a la penya, val? Al carrer Asfaltat, pugeu allà i mireu l'entorn que tenim allà. Jo no vull allà una anella olímpica. No vull una pista de no sé què. El que passa és que quan dius interessos vol dir personals... Sí, jo crec que sí.
sí. De reurbanitzar aquesta zona? Bueno, comences així i acabes fent un golf. No és que no sé, no sé, no sé. Coses que això sol passar. Però ho sabeu del cert? Bueno. O sospita. Comproveu, podeu comprovar, igual que jo he comprovat. Aleshores, per anar a passejar, Cardedeu té una part molt petita, és minúscul, és petit l'entorn. Aleshores, si ja ens matxaquem l'obert i el maco que tenim, o sigui, jo no entenc que un senyor que treballa en una fàbrica li diguin talla la fàbrica per la meitat i et diguin ara d'aquí endavant tindràs la meitat. Home, per què? Ja, no, ja t'ho pago, sí, sí, però per què? Jo tinc una activitat, jo guanyo uns diners, doncs això és el que volen fer aquí. I desenganyem-se, és una carretera com la que han fet de la carretera de Cànoves, amb les mateixes mides, no és una carretereta de pagès, aleshores no pot ser. I la segona derivada és un vídeo que hem pagat entre tots, que em fa molta gràcia, perquè, i us el llegiré perquè ho tingueu, va costar 4.356 euros, val? Vídeos, diu així, vídeos de tres actuaciones en Cardedeu, nueva carretera, reordenación de la plaza San Juan y de una parcela cercana a la Riera. La intención principal del vídeo será explicar a la población los beneficios de las nuevas actuaciones. Vull dir que són beneficis. El nivell de definició del projecte serà l'anteprojecte. Los vídeos s'entregaran postproducción, textos, sonidos, etc. i montados. S'entregaran en formato de calidad. Vull dir, farem 6 còpies. Això, qui li ha encarregat? Per què no munten el Consell de la Mobilitat, el de Medi Ambient, tots els consells que s'han carregat? I això havia de... Si hi ha algú que té una demanda, que ho transmeti, es mira, i jo no sé, això o altres coses, doncs s'ho han carregat tot, i parlen de transparència, parlen de que ells estan per tots, i això és mentida, vull dir, i això és el que no pot ser, i això és el que ens enganya aquesta dona, perquè sembla que no hi sigui, però hi és. O sigui, fa una cosa molt rara, perquè tot el dia està així, amunt i avall, però hi és. I quan, a vegades, jo em sembla que li falta un bull, però bueno, és igual. Així és. I això és el que hem patit, i això és el que no farem. No volem, no volem, no volem. Ahir vam estar amb gent, amb pagesos que es guanyen la vida amb les seves terres, home, i el que volen fer allà és un crim. Nosaltres... Amb altres coses igual no, però... També recollim paraules d'ahir de l'entrevista que vam fer el candidat d'Esquerra, amb això estaríeu d'acord. Ho dic perquè... Fins i tot el PP està d'acord. No, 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 en sèrio, vull dir, fins i tot, vull dir, s'han apuntat han donat suport a la plataforma, vull dir, aleshores, vull dir, és així. Creieu que llavors aquest punt estrella que ha llançat Convergència se'ls ha tornat en contra, o hi haurà gent encara que pensarà que fer una carretera per aquestes contrades serà positiu? Jo crec que Convergència té un electorat que és molt fidel. Van a missa i van a votar. Aleshores, hi aniran. Aquests aniran a votar, encara que sigui, com va dir el cap de gabinet que tenien, o no? Tenen un cap de gabinet que va dir encara que posem una cadira, la votaran. Aleshores, i no m'ho invento jo, ho va dir-ho ell. En tot cas, Hi ha un problema amb el trànsit que passa pels dos parcs, perquè sembla que ara és una de les coses que es plantegen en arribar als seus programes, no he llegit el vostre, ho confesso, no sé si teniu plantejat algun tipus d'actuació, i ja per tancar el tema de la Ronda Nord, d'unificar els dos parcs, o què fer amb l'espai que queda ara buit de l'antiga piscina coberta, què plantegeu? No, allà senzillament és... Primerament, el trànsit. El trànsit parlen de 7.000 vehicles diaris. Això és una auditoria que es demana. Tu vols fer una auditoria i tu mateix em diràs a mi vull que surti aquest resultat. Sí. És així, funciona així. Aleshores, parlem de 3.000 vehicles, no de 7.000. El que passa és que hem d'embolicar la troca i vinga, som-hi, anem posant. Els parcs, s'ha de fer. Entenem que quedaria molt maco ajuntat i que passi el trànsit per generar el Moragues i que tornin cap a la Tarrera de Cànoves i tirin amunt. O sigui, no tenim per què solucionar els vehicles de la gent que van a urbanitzacions. És així, no és per gent del poble, això. No sé si m'explico. Doncs aleshores no hem de fer res. Res. Hi ha una altra pregunta que molta gent ens ha fet arribar. Amb el mural de l'entrada del poble, de gris o tal com està? Mira, el mural va ser una mala gestió de la senyora, que la manda, perquè ho entenem. No, per no faltar respecte a ningú. Exacte. I... Quan va passar el del mural, els senyors que van anar a pintar de gris tenien permís,
Llavors ho va dir, va passar tot el que va passar, i que no, i que no, i que no. Val, bueno, igual que els trabucaires. Va fer la mateixa gestió. Primer es posa al costat del gelada i llavors diu que no. Vull dir, això no es fa. En quant al mural, personalment, ens agradaria que el mural tingués la senyera i la bandera de Cardedeu. Val? Això, per començar. I ja posats a dir que ara tot s'ha de fer referèndums i no sé què, doncs fem un referèndum i que el poble digui el que vol i que respecti. Si surt l'estelada o surt l'altre, o no sé, tres, o que vingui els nens de l'escola o de l'institut i mira, ens agradaria pintar no sé què, no ho sé. El que passa és que això és un espai d'expressió popular, no? Vull dir, la gent... Però no arriba a tothom. O sigui, és per un tipus de gent, no? Mai hi haurà una cosa que arribi a tothom, no? Home, pregunto, jo crec que l'estelada ens uneix a tots. I la bandera de Cardedeu també entenc. Però si ja... Oh, no, sí, no, ja, fet-la. Sí. Ai, què tal és? I una qüestió que, relacionada amb això i en tot el procés que podíem entrar en aquest tema, el posicionament del PSC, coses que jo escolto, no dic de vosaltres, sinó dels vostres representants, tant del PSOE com del PSC, no? Que es diu, bueno, no es pot fer això perquè tot hi ha una sèrie de gent que no vol, que no es manifesta. I hem de pensar en aquesta gent. I jo dic, i amb la gent que sí que vol la independència, què és el que vosaltres podeu oferir-los al seu favor? Perquè també és gent. Jo entenc que cadascú a casa seva, si vol posar una estelada, que la posi. I s'ha acabat. Als balcons, al jardí, allà on vulgui. Però un espai teu. Ara tu fes servir un espai del... diguem, del poble, entre cometes. Però és que fa molts anys, no?, que està així. Que sí, perfecte, però vull dir, el que no pot ser és que, mira, la meva dona és extremenya, jo vaig a Extremadura i sortim a totes les televisions, i cada festa major hi ha un... Home, ja n'hi ha... Però de qui és culpa això? Però no, de tots. Sí? De tots. Perquè quan no... Sí. Jo crec que és culpa d'una persona que no estarem aquí. I jo m'he negat a anomenar-la mai perquè es dedica a denunciar. Sí, però vull dir... I ha denunciat inclús, recordo que denunciava, no va arribar al jutjat, però va denunciar que el perseguien perquè l'esquitxaven amb aigua uns gegants. O sigui, sortim a les notícies per això, no perquè hi hagi un mural pintat. No. Crec, eh? Hem sortit. Crec, eh? Pel mural, pels trabucaires, per no sé... Pels trabucaires, per moltes coses. Aleshores, és que soc trabucaire i jo he viscut aquestes... I és una persona que diu mentides. Vale, perfecte. Jo el que vull dir, clar, perquè és una cosa que m'afecta, que si sortim a les notícies d'Extremadura és perquè un senyor que diu mentides i una sèrie de mitjans li fan cas. Però aquestes notícies sistemàticament sempre hi ha alguna cosa. No podríem fer mai res. No, sempre passa alguna cosa. Aleshores, a mi m'agradaria, per exemple, que sortíssim a Extremadura dient, escolta, hem fet el ball de l'expulsada d'aquesta festa major el més ben parit de... Però això no interessa a Extremadura. Bueno, és igual, però vull dir que surtin coses bones, però és que aquí sempre sortim... Jo t'entenc el que vols dir, però és que, en fi, en aquest cas és tan obvi que sortim, perquè hi ha tota una sèrie de gent que li interessa... Aquí sortim per judicis, per demandes... Però que les posa una persona en concret. Que per cert, com és la relació amb aquesta persona, que és el regidor del PP, que jo em nego a dir el seu nom, per una qüestió personal, com és la relació amb aquesta persona a l'Ajuntament? Està a l'Ajuntament i ja està. Com es porta? Una persona que se sap del cert que va perseguir els cardedeuens. Quina és la posició, si sortíssiu i tinguéssiu capacitat de governar, respecte d'aquesta persona? Una cosa no té res a veure una cosa amb l'altra. Jo t'estic dient el que jo faria amb el mur. Sí, no, perquè va relacionat, és que el mur és un problema per aquest senyor. Sí, sí. Perquè fins llavors no hi ha cap problema. Sí, però ara imagina't que no sigui aquest senyor, que vingui algú altre de Cardedeu, que sigui, no sé, de qualsevol altre partit, no li agradi, i xoc. Ja hi som. Què fem? Clar, és que és un no acabar, és un no acabar. Sí, no, jo, al meu punt de vista, no hi haurà res mai que agradi a tothom. És que si ha agradat a tothom... Jo crec que la senyera uneix. I la bandera de Cardedeu uneix. Però l'altre és que hi ha gent que reclama un procés independentista i aquest és el seu símbol. Perfecte. Veus com vindran els pactes després de... Tu mateix ho estàs dient. Després del 24. Ah, no, jo espero que hi hagi pactes i que Cardedeu es pugui governar amb harmonia. És el que desitjo. No sé quins seran els pactes i... Sí, sí. Jo desitjo... Perdó per haver opinat tant en aquest cas on sentia... És així. Sobretot perquè estava... És prou important. Perquè venia d'aquesta persona en concret. Més temes tenim. Més temes. I podíem anar pel tema de la cultura. Sí. No sé si tenies pensat. Us agrada el model de Festa Major? Què ha de canviar? Què s'ha de millorar? El model de Festa Major. El model de Festa Major, sí. El que passa que jo entenc... Focs artificials? Bueno, si es poguessin fer econòmicament, sí. Perquè sempre hi han estat, no?
pero sí que diré que s'hauria de deixar entrar a més entitats. Yo ahora mateix las entitats, una sobre todo, s'ha fet ja gran. Abans eren molt joves, ara ja són pares de família i són grans, i jo crec que s'hauria d'obrir més a més entitats del poble. I quines són aquestes entitats? És qüestió de parlar amb elles, i segurament que sortirien, jo no t'ho sabria dir, però segurament sortirien entitats per donar un cop de mà i per continuar la festa. Ja està, és així. Ha arribat una pregunta fa molt poca estona al correu del Tarambana. Sobre la festa major preguntaven si seguirien reduint el pressupost, com arreglaria el problema dels bars del centre, si se'ls obligaria a tancar, complir amb els seus horaris... Home, reduir el pressupost es reduiria, perquè encara no el tenim aprovat. Clar, és que no sé. Sí, no s'ha pogut esmarcar. No, per això dic, això no... S'esperaven, que suposo que després d'aquestes eleccions, aquest pacte que com a Cardedeu jo desitjo que ja arribi, no sé entre quins partits, però que arribi i es governi en harmonia. Relacionat amb el tema de la cultura, i ja estem acabant, perquè aquí... He posat el cronòmetre per una mica tard. Si pots preguntar la realització quants minuts portem, perquè... Una mica més de mitjana. Tenim un espai que és la Tèxtil Raci, que revisant, també ho deia ahir, revisant les preguntes que feia 8 anys, jo preguntava, què s'ha de fer amb la Tèxtil Raci? 8 anys després, torno a dir, què s'ha de fer amb la Tèxtil Raci? I ja vaig més enllà, com es poden aconseguir els recursos per fer de la Tèxtil Raci el què? El PSC, què és el que... La Tèxtil Raci s'ha de convertir en un centre cívic i un espai per moltes entitats i un espai per totes les entitats, en un moment donat. Els recursos, tenim subvencions i cada cop... Això no és en 2 anys fer el... Jo parlo de 8 anys, eh? No, però és que, a veure, hi van haver recursos i es va fer tot el que es va fer. I inclús hi va haver Fondos FEDER, que van venir d'Europa i tal, ara això s'ha acabat. Ara el que tenim són subvencions de Diputació, Generalitat, el que sigui, llavors tot el que es pugui que es vagi ficant allà dintre. I continuant amb la Tèxtil Raci, què opineu, ha sigut una qüestió polèmica en aquesta legislatura, que ara hi hagi allà, en un espai teòricament que és polivalent i que no ho és del tot perquè hi ha una entitat que està allà present, que és com el Casal de Jubilat 2, i que sembla ser... que és la gent afín a Gent pel Canvi. Què s'ha de fer amb això? Sembla ser, jo això no ho asseguro, però sembla ser. Ara ja hi són. O sigui, ara ja és tard. Tu no li pots anar allà i si hi ha 50, 60 avis o 100, els dius que ja se'ls hi ha acabat. Això és el que no pot ser. Aleshores, jo crec que hi ha espai per tots, i arribat el cas s'hauria d'intentar que tothom quadrés horaris i quadrés de tot per fer altres activitats, però l'espai del casal de la gent gran, precisament ahir érem nosaltres, i té activitat. Hi ha gent que diu que li va bé. Aleshores, jo no ho tocaria, perquè ja està creat, ja fa 2 anys o així que funciona, o 3. Aleshores, jo no ho tocaria per res, per res, per res. Fem, per exemple, del seu programa electoral destaca el fons de contingència municipal, no? Proposen un fons per pobresa, Cardedeu, per ajudar famílies. D'on pensa treure els diners i com els repartiran? Bueno, els diners, ara, actualment, depenem d'uns regidors que donen una part del sou i hi ha un regidor que no cobra res, que és el Pere Freixas, i els posa allà dintre. Però no podem estar així. O sigui, no podem donar una beca menjador o un ajut a una família de llum, de gas, d'aigua, el que sigui, a través de les juntes de govern. Hem de ser més ràpids. Aleshores, dins del pressupost, hem de posar un fons de contenció per a totes aquestes persones. És així. A la part d'això, el que sí que volem i volem fer-ho és... L'aigua, ja ens veiem en corda, és competència municipal, no? Vull dir, no quedarà ningú sense aigua. Però esclar, sense llum i sense gas, evident, hi ha gent que es pot quedar, no? O es queda. Aleshores, hem de mirar d'arribar a convenis amb les empreses subministradores perquè això no succeeixi i arribem a un preu assequible que ja s'està fent a altres municipis. Recordo que estem al Tarambana fent política de cafè. Suposo que heu vist imatges d'una cuina i és perquè s'està cuinant un plat que ja en breu
portaran aquí, és un plat, sorpresa, que t'estarà en Ramon. Porto el micro a la mà perquè si algú del públic present vol fer alguna pregunta, doncs és el moment, perquè ja ens queden pocs minuts i entrarem amb els dos jocs de preguntes ràpides amb el Ramon. Si no teniu cap pregunta, deixo el micro, eh? Tot correcte? Va. No. Sí. Si algú se l'acudeix, si aixeca la mà, jo li cedeixo. Com estem de temps, exactament? Perquè torno a insistir que he posat el cronòmetre una mica tard i hem d'acabar... 40 minuts justos. 40. Doncs jo començaria amb el... A 40 hem d'acabar? Ai, 50 minuts, amb el test Proust. Test Proust, els adjectius, eh? Test Proust, que ens ha fet aquesta aclaració d'aclariment l'Albert Cuesta via Twitter. Nosaltres li dèiem el joc dels adjectius, però es veu que és... Explica-li, sí. Et diem una paraula, o bàsicament el nom d'una persona o una cosa, i ens has de respondre amb una paraula, com el dos, el primer que et vingui ràpidament al cap. Pam, pim, pam. Sí? José Luis Rodríguez Zapatero. Socialista. Molt fàcil això, eh? Clar. Artur Mas. El president de la Generalitat. Oriol Junqueras. Tot està per fer. Jordi Pujol. Decebedor. Carme Chacón. Armes de mujer. Catalunya Caixa. Lladres. Paco Maluenda. Paco Maluenda diria tornar al règim anterior. Jordi Évole. És persona agradable. Sí, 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 el tenia, però... Cap problema. Això és el de... Els Eres d'Andalusia. Els? Eres d'Andalusia. És una cosa molt dolenta. Varoufakis. Ben fum. Pablo Iglesias. O de Podemos, estàs dient? Sí. Més fum. Albert Rivera. Té una part bona, però no del tot, sí. Té alguna cosa que no em quadra. Què és el que té bo? Ho explica millor que el Pablo, però veig coses rares. No ho tinc clar, amb aquest. David Fernández. El de la CUP, m'estàs dient? Bé, em cau bé. Ada Colau. Aquesta és oportunista. Pilar Rahola. Pilar Rahola. José Ignacio Bert. Hòstia, el que t'he dit abans. Què? Hi havia tres persones que no els tragava, no em deies? Aquest és un. Molt bé. L'altre has dit l'Aznar. L'Aznar. I el Rajoy? Rajoy, sí. Bárcenas. Aquest el... Espera. Ràpid, això és pim-pam. Pots insultar, eh? No, és això. És bona persona, però... No. Amb aquests cognoms es pot permetre una qüestió, no? O res. Sí, passem. Felipe González. President del govern. El País. El País? El diari. Normal. El Barça. El millor. Molt bé. Doncs gràcies, ui, que t'he pensat aquí, no sé què. Ara et faré el distest, que és un test distest. Són preguntes sobre Cardedeu, de la història, qüestions actuals, etc. Això, sobretot, no el tingueu en compte a l'hora de votar, perquè entenem que són difícils algunes, i intentem simplement aportar, i que sigui un moment una mica, això, distès, i aportar una quedada curiosa de la nostra població. Bárcenas, el tresorer. El tresorer. Ara ja l'he vingut, és la pregunta d'abans. Estava col·lapsat. Coneixements de Cardedeu, també, demanem que siguis concret i ràpid. Quin és el telèfon de la policia de Cardedeu, te'l saps? 844-4141. Perfecte. Quantes estacions hi ha entre Cardedeu i Sant Celoni? Una. No, dos i Sant Celoni. Llinars i Palautordera. Hòstia, sí. Com es canta el número 15 jugant al quinto? Que ha fet 30 anys aquest any. Això ho em pregunta ell. I d'ahir no estem mai. La Niña Bonita, per exemple, la Nena Maca, Santa Maria... S'ha d'anar al quinto, jo animo la gent, si no hi aneu, perquè llavors veniu aquí i us fem aquestes preguntes i no les sabeu. Quins tres premis acaben de rebre els germans Castells Planes?
una salutació. La Creu de Terme, la Sant Jordi. Sí. I l'altra una mica més petita, però també molt propera nostra. Són els Vallesans de l'any. El premi que otorga el 9-9, per votació popular, que això és el que és important. Quin estament oficial ha posat la multa de 6.000 euros als trabucaires? Quin estament oficial? Sí, perquè no ha sigut un jutge. La subdelegació del govern d'Espanya. En quin mes es celebra... Sí, sí, és que ho porto. En quin mes es celebra la marxa nocturna a la Torre del Moro? El juny? No, a l'octubre. En concret, l'any passat va ser el dissabte 11. Sempre, és per la tardor. Abans de canviar l'hora. Sí, sí, dues o tres setmanes abans de canviar l'hora. Sí, dues setmanes. De quin esport és l'equip cardedeuenc que acaba de guanyar la seva quarta lliga consecutiva i la novena en els darrers 11 anys? Horsball. Horsball, molt bé. El CEX. SEC. Club Equip Esportiva de Cardedeu. Com es diu el programa de Tele Cardedeu que recupera notícies i o programes del seu extens arxiu? Batalletes. Batalletes, que presenta aquí la Norma. No t'hem trobat, eh? L'has fet jo, les preguntes. A quin riu va parar l'aigua de la Riera de Vallfornès? A quin riu? La Riera de Vallfornès, el Mugent. Molt bé, el Mugent, i del Mugent, el Besòs. Exacte. A Cardedeu, quan es diu que algú se'n va cap a Can Xirigot, cap a on vas? Cementiri. Al cementiri, molt bé. Aquesta és una pregunta que vam fer. Jo l'he tornat a fer perquè no, a mi no se m'hi queda, això del Xirigot. Suposo que encara no em toca, perquè em fusta. Per quin barri no passa el BUC, el bus urbà? Per la Granada? No, per la Granada sí que passa. Pel Rieral. Ah, una mica trampa aquesta. El Rieral és el barri que té totes les masies. Seria bastant complicat que sí, arribés a totes. Sí, sí, ui. Suposo que si estiguéssim en un poble fantàstic com Llinars, tindríem. Quants semàfors hi ha a la carretera de Dosrius? Uf, han dit uf. Sí, uf. Home, ràpid, ràpid. Però quatre? Tenim apuntat sis. Igual n'hi ha més, però jo diria que són sis, eh? I aquesta també és difícil, però també és nova i estem al Poble Sec encara. Com es diu la nova plaça del Poble Sec? La que està darrere del Mercadona? Federica Montseny? Margarita Montseny. Margarita Montseny. Federica, ah, doncs jo tinc malament, perdó. Federica, home, la Federica Montseny i tant, vale, vale, vale. La mítica història de Federica Montseny, que em sembla que va ser la primera... Actriu. No, actriu no. Política, primera dona ministra, efectivament. Ho ha dit ella. Molt bé, la Montseny s'ha apuntat, molt bé, molt bé. Ha dit molt bé, que compte que ha dit bé, que ha dit bé. I disculpeu, tenia aquí apuntat jo malament. D'aquestes herbes, que et diré, quina no surt a la recepta de la ratafia de la iaia Maria? Romaní, tarongina, ordi o ginebró? N'he dit quatre, hi ha una que no surt. Romaní, tarongina, ordi o ginebró? Ordi. Molt bé. L'ordi no, però en canvi la cervesa, sí, allò sí que n'hi ha. A quin edifici es trobava la biblioteca just abans de la seva actual seu? La biblioteca? Això ho has de saber, perquè segur que en deuríem coincidir. Sí, un dia de Correus. No, això era inclús abans. Abans? Clar, abans era on estava Correus, més o menys. Sí. Entre mig. Ara, abans estava al museu. On era el museu, la biblioteca estava allà abans. A quina hora... A quina hora ha sortit avui dijous el primer tren cap a Barcelona? Més o menys. Tres quarts de sis? I 5:51, va, però no anem per bona. A quina categoria ha jugat el primer equip del Futbol Club Cardedeu? Ha jugat aquesta temporada. A segona catalana. Perfecte. Que no, en posat enxafat, en el grup 4. En el grup 4, molt bé. Quin personatge, cardedeuenc, diu cantant que surti tot el poble, que vingui a cantar, que s'acaba la festa i és hora de ballar? El nono. El nono, a les nones, efectivament. I la penúltima, com es diu l'obra que el grup Esclar que Sí està representant actualment al CQK? Oh. Una paraula, una ciutat. Molt d'història sagrada, sí, religiosa. Sí. Comença per Jota, acaba per Emma. Jerusalem! I aquí un aplaudiment tremendament per l'Àlex Ferrer, que és un company de televisió Cardedeu, perquè realment fa de protagonista i fa un paper espectacular. Molt bé. I ja per acabar, Ramon, què és per tu el Tarambana? Ja que estem aquí, fem aquesta pregunta. Sí, el Tarambana és un espai cultural i gastronòmic. Tal com diu... Sí. Però tant de bo que aviat puguem gaudir del centre cívic de la Textil Rase, que això seria el seu. Esperem que així sigui.
Moltes gràcies, realment ha estat un plaer. Gràcies a tots vosaltres, gràcies a Televisió Cardedeu. Tenim el plat fet, eh? I... Ah, que arribi, que... Hòstia, Buix, eh? Que no, ja, el Ramon ja no se'n recordava. La Buix, un aplaudiment, perquè ha hagut d'improvisar els cargols. Molt bé. Què tal, Buix? Com ha anat això? Val a dir que... Aviam, li deixem que tasti, aviam. Exacte, ja havia de resultar. Val a dir que crema molt ara o què? Una mica, sí. Bueno, però bufa, bufa, bufa. Que segur, és que el realitzador segur que diu que s'està acabant la cinta. Val a dir que a la nit no m'he fet mai això jo, eh? Per ser congelats? Sí? Déu-n'hi-do, eh? Molt bé. Molt bé, eh? Gràcies, molt bon. Gràcies. Molt bon. Molt bé, doncs gràcies, Ramon, un altre cop, i a disfrutar dels cargols. Ens veiem amb Benet Fuster, que és el candidat de la CUP. Ara. Aquí al Tarambana, en mitja horeta, i a Televisió Cardedeu suposo que el veureu a l'endemà. I res, esperem que vagi tot molt bé per el proper diumenge d'eleccions. Gràcies.